aquesta pista té una particularitat, que és que es pot jugar fora de la pista i dintre de la pista. A Andorra no hi ha cap pista que es pugui jugar per fora, o sigui, una pilota que surti per fora, jo puc sortir la pista i la puc tornar, vale? Això a cap pista d'Andorra es pot fer, perquè totes tenen una porta on es pot sortir per les dues bandes. Si no es pot sortir per les dues bandes, no es pot sortir de la pista, vale? I aquesta pista és l'única que hi ha a Andorra que es pot sortir per jugar a pàdel.